I tota la corrupció, a partir des d'aleshores ençà, ja han tingut un problema afegit a la humanitat que no la teníem fins a aquell moment. A la Primera Guerra Mundial va passar una cosa nova, que és que aquest diner nominatiu, que típicament estava fet amb or o amb argent, o sigui, amb metalls preciosos, no n'hi havia prou. Va arribar un moment en què els exèrcits combatents necessitaven comprar més armament i no hi havia prou or, i aleshores se'ls va acudir que a base de bellugar paper moneda, a base de produir paper moneda amb un percentatge cada vegada més petit respecte de l'or, resolien el problema de finançar la guerra. O sigui que realment això també va seguir sent per finançar una guerra. El procés ha anat seguint fins que va arribar que l'any 71 el president Nixon dels Estats Units va arribar a l'acord, van fer el que els va donar la gana, a l'acord de Bretton Woods, que va desvincular el dòlar del patró or. I a partir d'aquest moment el dòlar i amb ell totes les altres monedes està desvinculada. És a dir, és un paper que, com ens explicava la pel·lícula, això no ho repeteixo, està garantit únicament pel poder del govern, pel poder de l'economia i de l'exèrcit. Ara, actualment, és que ja no és ni paper, són transaccions entre ordinadors. Ja són bits, són electrons. Els banquers, clar, com que cada vegada augmenta el volum de diner en poder dels bancs, hem vist abans, en la pel·lícula aquesta, l'excel·lent pel·lícula que ens ha portat l'Enric, hem vist que el poder dels bancs va augmentant, i és un cicle imparable. Al final, tots serem dels bancs. Serem dels bancs. O sigui, no hi ha volta de fulla pel sistema actual. Va haver-hi un descobriment important, una demostració que va fer Marx, que la coneixeu, que és que allò que hi ha una plusvàlua en la producció, i aquesta plusvàlua, en comptes de venir repartida entre tota la gent que la causa en la plusvàlua, és a dir, el capital per un cantó, els treballadors per l'altre, únicament se la queda el capital. Que això, diríem, home, tampoc no ens enfadaríem, si tantes ganes té de quedar-s'ho, doncs que s'ho quedi, però el problema està en que el capital augmenta i augmenta i augmenta, i l'acumulació de capital té uns efectes molt negatius, perquè cada vegada hi ha més poder sobre una sola persona. Les fortunes que controlen el valor del diner hi poden empobrir més les masses, perquè jugant amb el valor del diner, qui té control del volum de diner i té control a la inflació, pot empobrir les masses per la via de la inflació. Per què la inflació empobreix les masses? Algú m'ho pot dir? Per què? Clar, jo tinc uns diners a la butxaca, i aquests diners van baixant, escolta, no me'ls he gastat i s'estan gastant. Què és el que està passant? Altra gent que no tenen res a veure amb mi estan jugant amb el valor del diner, o sigui, a base d'inflar-lo per tots aquests mecanismes que ens ha explicat abans la pel·lícula aquesta. L'acció dels agents socials i la constatació de que el gran capital podia pertorbar excessivament va fer que els governs intervinguessin a la planificació de l'economia. Però els governs van ser els primers que van fer mal ús del diner. Com hem vist i com va passar a la República de Weimar, a Alemanya, la generació de diner va ser tan gran per finançar les activitats del govern que la inflació es va desbocar i va arribar a arruïnar. I aleshores la gent va demanar que apareguessin bancs centrals. Van demanar que hi hagués un control del diner que no depengués del govern. I des d'aleshores els bancs centrals tenen una certa independència a l'hora de controlar el diner. Sempre us sentireu que el Banc Central Europeu, que són independents. La independència relativa a uns països és més independent que en altres, però la línia és aquesta d'aquí. Esclar, l'Estat té menys poder, però la banca privada i els especuladors segueixen tenint el poder que tenen. I això s'ha d'arreglar. Aquí us poso una mostra del balanç del Banc d'Espanya, on veureu que té or i drets en or, en tenen, o sigui, el Banc d'Espanya té uns 5.000 milions d'euros en or, i a més té moneda estrangera. Això representa, aquests actius i tot això representa més o menys, aquí,
entre divises i això, representa el 15% a Espanya. El 15% de cobertura que hi ha amb or i divises del que és el volum d'euros en circulació. Perdó? Aleshores, no sé si veieu la foto ben bé, us apago un moment la llum, perquè era una persona tan maca que val la pena de veure-hi la cara. Apaga aquest joc. Ara. Aquest és l'Agustí Xaló. Va néixer el 1911 a Barcelona fins al 2006, l'any passat. Ara ja fa una miqueta més d'un any que va morir. Aleshores, la proposta d'ell és tornar a la moneda nominativa, com era fins fa 4.000 anys. Per què? Perquè té tot un grapat d'avantatges, com ara veurem. El paper moneda anònim ha de ser substituït per un document que reflecteixi la transacció real, igual que les bombolles aquelles. El que inicia la transacció i el que l'acaba, és a dir, on comença la transacció i on fineix. L'import s'apunta a la comptabilitat comunitària en el deure i a l'haver corresponent dels dos contractants. Cada unitat monetària té el seu valor i a qui pertanyen en un moment donat. Les transaccions per virtut de les factures xec, d'això en podem dir una factura xec, augmenten el compte corrent del venedor i rebaixen el del comprador. Una factura xec o un albarà, dret de compra posterior, si voleu. Perquè per una banda és un albarà perquè reflecteix la transacció i per altra banda és una factura perquè et diu el valor d'aquesta transacció i finalment és un xec perquè et dona un dret de compra ulterior en el que rep el xec. Com que gràcies a internet avui totes les transaccions poden ser electròniques, telemàtiques, la factura xec no representa cap esforç, és automàtica. I a més de ser automàtica, deixa un rastre electrònic que permet després utilitzar això per al control de l'economia. Perquè un dels grans problemes és que ningú sap, l'economia és un art. És un art, no és una ciència avui dia, és un art. La gent diu, em sembla que això va per aquí, jo crec que la inflació pujarà. On és la ciència? No pot haver-hi ciència, perquè amb la moneda anònima no sabem exactament quin és el volum real, primer, de tot el diner que hi ha, i després de tot el volum de mercaderies que hi ha. No se sap. Tot és a més o menys. El rol de la comunitat dels ciutadans en el projecte d'Agustí Xaló es reforça en molts punts, en molts aspectes, per garantir l'eficàcia del sistema i per garantir-ne l'ètica. Perquè si tenim un diner nominatiu, podem saber molt més quines són les aplicacions i veure que siguin totes correctes. Corrupció? Res. Esclar, es veuria. Identitat i bancs de dades. Clar, com que la unitat monetària té el codi del propietari, es pot saber molt més de cada transacció. Però això avui dia ja ens està passant. Quan comprem amb la Visa, oi que saben el vostre nom? Oi que ho saben tot? Però qui és que ho sap? El banc. I a través del banc ho pot saber el govern. En la proposta de l'Agustí Xaló, sí, a partir de 500.000 pessetes abans, a partir de 3.000 euros ara, el banc està obligat a comunicar qualsevol transacció que feu en el govern. Això suposo que ho sabeu. El Ministeri d'Hisenda. Per tant, ho saben, uns i altres saben el que estem fent. I nosaltres no tenim cap control, nosaltres no sabem què estan fent ells i no tenim cap control d'això. Amb aquest sistema, tot seria nominatiu, però secret, mentre siguin activitats privades. Únicament la justícia tindria dret a intervindre i a mirar què és el que has fet, quan hi hagi sospites que hagis fet coses delictives. És a dir, que tindríem el millor dels dos mons, més coneixement, però també més intimitat. Clar, si no ens posem tots urgentment a implantar un control comunitari, ens trobarem amb que la moneda nominativa la tindrem al damunt, però serà controlada per la banca i molt probablement controlada de la pitjor manera que ens convé a tots nosaltres, no?, als ciutadans.